Hola a tots i totes, soc Salva Querol i aquest és el meu vídeo resum del debat de l'assignatura Avaluació en línia. Abans de res, m'agradaria dir que el debat m'ha semblat allò més interessant i profitós gràcies a les aportacions i experiències que hem anat compartint. Des d'un primer moment, hem de tenir en compte que, al igual que els materials, recursos i activitats proposades per ensenyar als alumnes s'han anat adaptant a la societat on vivim, introduint les noves tecnologies, l'avaluació també presenta aquesta necessitat per a captar l'atenció, motivar i, sobretot, que els alumnes vegin la utilitat d'aquesta en el procés d'ensenyança-aprenentatge. Com hem pogut observar a les diferents aportacions del debat, el plantejament del procés educatiu ha canviat radicalment, passant de ser el docent el protagonista amb les típiques classes magistrals a ser el propi alumne el protagonista de l'acció educativa. Doncs a l'avaluació hauria de passar el mateix. Que sigui el procés avaluatiu el que s'adapte a les necessitats de l'alumne i no l'alumne el que s'adapte a la prova o examen que li ofereix el docent. D'aquesta manera, si tenim clar des d'un primer moment com serà el procés d'avaluació, podrem enfocar millor el procés d'ensenyament i també permetrem que l'alumne sàpiga què ha de saber, estudiar o practicar, a més de permetre-li ser conscient del seu aprenentatge i conèixer les seues mancances o dificultats. No podem avaluar l'alumnat sense tindre en compte els seus trets característics i, malauradament, moltes vegades els alumnes es caracteritzen per la falta d'interès i és així on les noves tecnologies ens poden servir de gran ajuda, adaptant l'avaluació tradicional al context i les ferramentes que les TIC ens permeten avui en dia. Actualment hi ha un munt d'aplicacions que ens permeten dur a terme una avaluació més divertida i eficaç mitjançant les TIC, però és clar que tot no es pot avaluar amb la mateixa ferramenta. És així on entra el paper del docent. Aquest ha de ser competent i tenir uns objectius clars, ja que ha de ser capaç de saber què i com vol avaluar els seus alumnes, o el procés d'aprenentatge, i sobretot escollir la ferramenta i mètode que més s'adapti a les necessitats o particularitats del seu alumnat. Per a finalitzar, m'agradaria dir que les TIC ens ofereixen moltes possibilitats, tant a l'hora d'ensenyar com a l'hora d'avaluar, i és molt important el paper dels docents, ja que, per molt que evolucionen les aplicacions o programes d'avaluació, aquesta evolució i millora dels materials no ens serviria de res si no és aplicada amb el criteri i objectivitat adequada. Fins ací les meves conclusions sobre el debat que hem dut a terme aquests dies. Moltes gràcies per la vostra atenció.